8 de març és una data per recordar i per reflexionar. Per recordar que en el 1875, a la ciutat de Nova York, 120 dones van morir quan lluitaven, quan reclamàvem una igualtat salarial. Però també és una data per reflexionar perquè encara el camí de la igualtat és un camí inacabat. Des del municipalisme català volem passar de les paraules als fets. I això significa doncs, que la nostra voluntat és que de crear un nou servei que vagi en la línia de poder assessorar, de poder acompanyar en els ens locals a l'hora, primer, d'elaborar un pla d'igualtat, també a l'hora d'implementar aquest pla d'igualtat, puguem fer auditories per veure el grau de verificació del compliment normatiu i, en darrer lloc, doncs, poder formar aquells agents d'igualtat que hi ha en els municipis. Aquestes accions estan en el pla de mandat i volen contribuir i ser un pas definitiu per poder facilitar als ajuntaments que tinguin aquests serveis pels seus ciutadans i pels seus treballadors.